Sisplau, silenci. Abans de començar, deixem-me dir-vos que votarem, no en tingueu cap dubte. Un any més sortim a les places dels nostres pobles i ciutats. Sortim per recordar aquells que van deixar la vida aquell 1714 per defensar les llibertats d'aquest poble. Sortim per agrair la lluita sense descans de tantes generacions per mantenir i recuperar els anhels de llibertat d'aquest poble. Sortim per reivindicar el nostre dret a ser amos del nostre propi destí. Aquella Barcelona no mirava d'on venies. Aquella Barcelona mirava cap a on anaves amb ella. Catalunya era terra d'acollida. Catalunya era terra de llibertat, port franc del Mediterrani. Barcelona, una ciutat pròspera, amb persones vingudes d'arreu que feien créixer la ciutat, la seva riquesa i el seu coneixement. Van ser els nostres gremis, els artesans, els carnissers, els flequers, els fusters, la gent del poble qui va defensar fins l'extenuació, fins la mort, aquella Barcelona. Vingueren temps d'imposicions, vingueren temps foscos, varen aniquilar les nostres institucions, la llengua, la cultura i un ordenament jurídic s'imposà, algun d'ell encara avui agafat com a argumentació jurídica. Commemorem una derrota perquè volem plorar els nostres morts. Commemorem una nit tràgica en honor a aquelles persones. Commemorem una derrota que no és una derrota. Seria una derrota si aquesta nit al Fossar de les Moreres, si avui a les nostres places o aquesta tarda a Barcelona no hi hagués ningú. I avui, més que mai, estem tossuts i alçats. Hem arribat aquí perquè aquella Catalunya, aquella Barcelona del 1714, igual que ara, és terra d'acollida, que no mira d'on vens perquè no importa la llengua que parlis, o el Déu que resis, o si no reses cap Déu, o el color de la teva pell. Per això avui som un sol poble, unit i divers, que malda per recuperar la llibertat. Avui també som fusters, bombers, mestres, metgesses, administratius, vetlladores. Avui tornem a ser el poble que surt al carrer per reclamar els seus drets. Avui som aquesta gent que venim des de baix i que somiem un futur millor pels nostres. Som els que canviarem la història. Comparat amb el sacrifici dels homes i les dones que durant segles han lluitat en situacions tan adverses, avui cap esforç és negociable. No hi ha descans que valgui. No ho tenim a tocar. Tothom dempeus, preparats per l'embat final. Agafarem les urnes en lloc dels fusells. De defensar els baluars de les muralles de Barcelona, ocuparem pacíficament els carrers i protegirem els nostres punts de votació. En lloc d'omplir de tristesa i fang als carrers, omplirem d'il·lusió, esperança i vots al nostre futur. I sabeu per què guanyarem? Perquè avui no sortim a defensar-nos. Avui sortim a reconquerir la nostra llibertat. No tingueu cap dubte, Rubí. A Rubí votarem i ho farem amb totes les garanties com hem fet sempre. Visca la República, visca Rubí i visca Catalunya! Aquesta ha estat l'Alcona, en aquest cas, d'Esquerra Republicana de Catalunya, i més partits d'Esquerra Republicana de Catalunya. Continuarem ara.